continuació us presento els elements del Guardian 4 i com es pot posar en una persona amb diabetes. El dispositiu Guardian 4 consta de diferents elements. Un sensor amb les enganxines per poder-ho fixar a la persona amb diabetes. I l'altra caixa consta d'unes instruccions, un dispositiu de seguretat, un transmissor, la base de càrrega del transmissor i l'aplicador. Renta't les mans. És possible que necessitis ajuda per a la inserció del sensor a la part posterior del braç. Neteja el lloc d'inserció amb alcohol i deixa que la pell s'eixugui abans d'insertar el sensor. Obre l'embolcall del sensor Guardian 4. Retira el sensor subjectant el pedestal de plàstic. Subjecta l'inseridor de manera que el teu polze estigui al dibuix de la petjada dactilar. Assegura't que els teus dits no estan tocant els botons verds dels dos costats de l'inseridor. Amb cura, empeny l'inseridor cap avall sobre el sensor i el pedestal fins que la base de l'inseridor quedi plana sobre la taula i escoltis un clic. Per separar l'inseridor del pedestal, assegura't que el polze encara està col·locat sobre l'empremta dactilar i no està tocant els botons. Col·loca dos dits als braços del pedestal i tira lentament de l'inseridor cap amunt. No separeu el pedestal a l'aire perquè podria danyar el sensor. La fletxa cap avall de l'inseridor indica on es troba l'agulla. Col·loca la base de l'inseridor plana sobre el lloc que vas preparar. Per inserir el sensor, assegura't de sostenir l'inseridor, pressiona i deixa anar amb dos botons verds alhora. Per inserir automàticament el sensor, és important que sostinguis l'inseridor fermament contra la teva pell mentre fas aquest pas, ja que l'inseridor pot saltar cap enrere després de pressionar els botons. Continua sostenint l'inseridor contra la teva pell per permetre que l'adhesiu s'adhereixi. Després retira lentament l'inseridor de la teva pell. Assegura't de no pressionar els botons en fer-ho. Per treure l'agulla de la inserció, aguanta la carcassa de l'agulla i llença lentament cap a fora allunyant l'agulla del sensor. Retira amb cura el revestiment que es troba sota l'adhesiu corb i pressiona l'adhesiu contra la pell. Ara volteja la llengüeta rectangular perquè quedi plana contra la pell, però no retiris encara el revestiment de l'adhesiu. A continuació has d'aplicar l'adhesiu ovalat al primer pas, és treure el revestiment 1. Assegura't que la cinta cobreix tant la pell com el sensor. Assegura't que la part ampla de la cinta cobreix la meitat de la base del sensor. Allisa la cinta i després retira el revestiment 2 de cada costat. Subjecta el transmissor i empenya'l cap al sensor. Farà un clic quan estigui connectat. El transmissor parpadeja durant uns segons i després s'apagarà. Retira el revestiment adhesiu de la llengüeta rectangular. Doblega la llengüeta adhesiva i enganxa-la al transmissor. Necessites aplicar un segon adhesiu ovalat al transmissor. Retira el revestiment 1, gira la cinta i col·loca sobre el transmissor. La part ampla de la cinta ha de cobrir tant la pell com la part posterior del transmissor. Allisa la cinta i després retira el revestiment 2 de cada costat. Allisa els costats de la cinta, assegura't de revisar regularment la zona on has inserit el sensor. Només es pot vincular a un mòbil. Després de 7 dies podem procedir a retirar el sensor, aixecar tot l'apòsit de la pell i una vegada desenganxat de la pell, retirar els adhesius per a procedir a la neteja del transmissor per a la seva reutilització. El transmissor es pot rentar 122 cops o durant un any. Quan passi alguna de les dues coses, s'ha de llançar.